En un institut qualsevol, en una classe qualsevol, existeix un amor. En un pati qualsevol, de qualsevol institut, van dos xiques caminant per el seu institut en el seu amor. Elles estan tranquil·les al pati xerrant un ratet al sol. Què us fan ara? Sempre s'estan parlant de nosaltres. Ja veus, és que no pot ser. Yo voy dentro. Qué asco, Qué asco. Qué asco, tío. Qué asco. Qué fan, no? Hay muchas el instituto, tío. Vinga per allà, ara. Però mira-les, tio. Yo voy gent, tío. Però és que jo aniria a pegar-les un pitó. Te lo juro, tío. Es que no sé al instituto d'Amunt. Qué asco. Sí, tío, ¿Usted no ha tenido que fer el pati? No podem estar juntes? No, Què no, passa? que tenim No asco. podem ser dos xiques o què? Escondrem vosaltres. Això, diguem nosaltres. És que teniu cecs de la nostra relació. Què feu? Deixeu-les en pau sense clavar-se. Tantos cuaratros, pobretes. Voleu no clavar-se més? Pobre de voler aquí no sé. Vosaltres no teniu res que voler en la seva vida? Per què ho dius tu? Pues sí, perquè ho mitjans i les fan el que vulguin. I no el que vas a voler tu o no vulguis tu. ¡Pegame a mí, culos! ¡Pegame a mí! ¡Pegame a mí! Les xarles sempre estan igual. Que no pares mai. Volem estar juntes i ja està, vale? Aquesta situació pot passar en qualsevol institut i en qualsevol moment. El amor és lliure. Dia 25N, Dia contra la violència de gènere. Aquesta situació pot passar en qualsevol institut i en qualsevol moment.